S'inaugura l'exposició Més enllà de les trinxeres a la Fundació 1859 Caixa Sabadell. L'obra recull 150 instantànies inèdites d'Alec Weinman, un jove britànic voluntari de la unitat mèdica que va venir a Espanya durant la Guerra Civil. L'exposició, que es podrà veure fins al 25 de juliol, és una producció del Museu d'Història de Catalunya. L'obra, comissariada per John Weinman, fill de l'autor, és gairebé una casualitat. Durant els anys de la Guerra Civil, l'Alec Weinman viatja a Catalunya mogut per l'afany d'una Espanya democràtica i lliure. En la seva estada, fotografia la Barcelona republicana i el dia a dia de les trinxeres, els brigadistes i els voluntaris internacionals. Ell era lingüista, va tenir molta facilitat d'aprendre els diferents idiomes, en aquest cas català, castellà, també el basc, i això, encara que sigui una mica difícil o de més complicat, és que era molt proper a les persones. El tenir aquesta facilitat era molt proper a les persones i també va tenir facilitat que aquestes fotografies fossin també molt properes a més aviat a la vida quotidiana. Per això el títol de l'exposició és Darrere les trinxeres. No és tan enfocat al que era pròpiament la guerra, tot i que també hi ha una mica de relació, sinó que era més aviat com era el dia a dia en aquella època tan convulsa. El 1975, el desig de compartir les fotografies fan que Weinman enviï les còpies originals a un editor anglès, que per culpa d'un error de l'editorial i la seva posterior malaltia per Alzheimer, es dona per perdudes les instantànies. Amb el temps, ningú, excepte el seu fill, té present l'obra de Weinman. El 2005, sense que ningú s'ho esperés, l'editora Time Life troba el seu llegat en una maleta antiga. 30 anys més tard, el seu fill John Weinman aconseguia recuperar l'arxiu del seu pare. Ara la seva obra està exposada a l'Espai Cultura de la Fundació 1859 Caixa Sabadell. L'exposició recull les instantànies inèdites de la Guerra Civil i documents i cartes d'arxiu que reconstrueixen la memòria col·lectiva i l'impacte que la guerra va tenir en la societat espanyola.